Tots a la tercera fira del tomàquet. Gràcies per venir, perquè això sense vosaltres evidentment no seria res, i per tant doncs gràcies perquè esteu aquí. I a més és la primera vegada que ho fem a l'agost, que ho venia comentant. A l'agost és un mes que li va més bé als tomàquets i per això hem mirat de fer-ho a l'agost, a veure si la gent responia. Veiem que hem fet una visita a les 8 del matí, ha vingut la gent, per tant fantàstic, o sigui que la gent li agrada. Algú ha vingut per segona vegada o tothom més o menys per segona vegada? Bueno, doncs si ja ho heu sentit, direm més o menys coses semblants, però sempre hi ha alguna novetat. Això és l'hort de l'Espelt, aquí a Santa Eulàlia. És un hort que ens han cedit d'una casa d'aquí que es diu Can Burguès i ens ho ha cedit gratuïtament, tot aquest espai, que és això que veieu per aquí, tot aquest espai d'aquí, per fer la Fira del Tomàquet i fer altres coses. Nosaltres formem part d'un grup que es diu Llavors Orientals, que som un grup que recuperem llavors antigues, aquí del Vallès bàsicament, però també d'alguna altra comarca. I el que volem fer amb la fira i amb alguna cosa, perquè ja veieu que hi ha mongetes aquí i tenim moltes altres coses, però fem la fira perquè el tomàquet és una mica el rei, no? I ho fem aquí en ecològic, ho fem amb llana, tot això està adobat només amb llana d'ovella natural, que és el que fem servir com a adob. Després anirem explicant més coses. Ho fem en ecològic perquè evidentment pensem que això és el futur, que s'ha de fer d'aquesta manera perquè necessitem aliments sans, estem massa acostumats a aliments que no tenen gust, que no tenen sabor i que a sobre tenen productes químics afegits en el seu procés. Per tant, nosaltres volem fer això d'aquesta manera i ensenyar-ho per veure què és possible i que els nostres avis vivien sense tot això, sense aquests productes químics i evidentment menjaven tots. Per tant, això és fàcil de fer per tothom. A les 12:30 hi ha un taller precisament per veure com es pot fer en ecològic i la Bàrbara, una de les voluntàries, doncs us explicarà tot el que es pot fer amb plantes per curar plantes. Llavors això, qui vulgui venir, doncs a les 12:30 hi ha aquest... Sí, en la carpa aquella i allà, bueno, ara farem una visita i després ella entrarà més a fons en aquests temes. Això es fa gràcies a que hi ha un voluntariat. Jo m'agradaria que participés el Paco, la Marisol, on està la Marisol? Ella, allà, la seva dona, el Josep Maria Pi, que està allà, mestres que han vingut a fer, doncs, com et dius? La Neus. Qui més hi ha per aquí? La Bàrbara no està, o la Núria... El Cristóbal. El Cristóbal, on està el Cristóbal? Cristóbal, el del barret d'allà darrere. Tot això es fa perquè els dimecres ens trobem aquí, cada dimecres, a partir que muntem això, una sèrie de voluntaris que ens ho passem molt bé, vull dir, encara que arrenquem herbes ens ho passem molt bé, acabem fent un pa amb tomàquet aquí i fent danses i el que convingui, i per tant tothom que vulgui està convidat també a venir en aquesta temporada a fer això. Gràcies al voluntariat aquest doncs es pot fer això perquè ho veieu. I bueno, no m'enrotllo més perquè hi ha moltes coses a dir. M'agradaria que intervinguéssiu també una mica vosaltres, perquè si no quedaré afònic jo al final. Anem cap a les tomaqueres i veiem lo dels tomàquets i llavors tornarem aquí a les mongetes. I una cosa, si algú vol tomàquets d'aquí de l'hort, també es poden comprar algun aquí. Aquí allà amb la bàscula. Doncs anem per allà aquell camí i girem per aquí i anem cap a les tomaqueres per davant d'elles, allà davant.